la terna era el que se'n deia, eren tres persones, de les quals elegien una, no? Però per no semblar que era una a dedo, eren tres. I jo, quan la meva terna, érem el senyor Viure, el Jaume Viure, l'Oliver i jo. Havien de tenir una activitat política, i hi havia la jefatura del movimiento i el gobierno civil. No? El gobierno civil estava per sobre de tot, però el primer actuaven els polítics, no? Que eren els que feien, o se suposava que feien la terna, no? Que et venien a trobar i tal i qual, i et cridaven a la jefatura, i llavors ja et cridava el governador, no? Em van dir que jo havia de ser alcalde perquè donant-te'n molta cova, no? I jo que no, i ells que sí, i tal, perquè jo ja no m'interessava, eh? Jo tenia prou feina en aquella època, no et podies negar, eh? Havies de dir que sí, eh? Perquè tu explicaves molt bé, no? En sabíem molt, no? No et deixàvem dir res. Si siguem sincers, no deixa de ser un honor que et cridin per ser alcalde, no? És que no vull enganyar ningú, jo. Ja m'agradava també, però m'agradava, però no em convenia. Jo ja ho sabia que no em convenia, però d'agradar-me ja m'agradava també, no? Quan vaig ser alcalde, en sèrio, eh? Treballar 20 hores diàries, eh? I em va costar molts quartos, eh? Sense cobrar i pagant. Que la meva senyora sempre em deia, si no plegues d'alcalde, les teves filles no tindran dot.